Hola, servents i servidores, em torno a adreçar a tots vosaltres. Per la pandèmia del Covid-19 tenim en aquests moments 14 casos positius i 18 de possibles al nostre municipi. A les dues residències de gent gran no hi ha constància de cap cas positiu. Avui mateix els hi fan el test a tots els residents i empleats. Esperem que tots surtin negatius. Per tant, les dades són força positives, mostrant una clara tendència a una disminució de casos. Això ens fa veure la llum al final del túnel, però no hem de baixar la guàrdia i hem de seguir totes les recomanacions sanitàries. El nostre municipi, com la nostra comarca, segueix en fase 0, per tant les mesures no canvien respecte a la setmana passada. Esperem que en pocs dies puguem passar a la fase 1. A la Paella, avui, 11 de maig, hem iniciat un nou període en l'escalada del confinament dels nostres serveis, des d'avui fins al 7 de juny. La brigada i el personal de neteja viària i d'edificis continuen incrementant les tasques de manteniment i neteja, molt especialment en treure les males herbes que la primavera ens ha portat. Des del passat divendres tornem a tenir mercat setmanal al Cervera, que ha reservat a les parades de productes frescos, alimentaris i del tan buscat planter aquests dies pels horts familiars de la comarca. La feina del personal tècnic i administratiu es va desenvolupant preferentment amb teletreball, però ja amb una presència física al seu lloc de treball d'una part de la seva jornada laboral, aplicant, això sí, una gran flexibilitat horària pel nostre personal, que té de cuidar famílies a casa, especialment infants que encara no van a classe. Per cert, que els centres educatius iniciaran la preinscripció ja aquest 13 de maig de forma telemàtica, i per a les famílies que no puguin fer online, ho podran fer de forma presencial entre el 19 i el 22 de maig. Des de la PEIA ajudarem els serveis educatius en aquests tràmits, de la mateixa manera que durant aquests dies hem impès i repartit material escolar a famílies amb alumnes del municipi que no es podien imprimir a casa seva. Dins del pla de la PEIA, en repèn de poc a poc l'atenció ciutadana presencial amb l'ús de mampais i els EPS necessaris, destaca que a partir d'aquesta setmana es fa atenció presencial a la planta baixa de l'Ajuntament, a l'oficina d'atenció ciutadana, els dimarts i dijous de 10 a 14 hores. Però sempre que es pugui, us recordo que intenteu fer els tràmits amb l'Ajuntament de forma telemàtica, via telèfon o internet. El servei de la policia local no s'ha reduït cap dia del confinament. Us recordo que seguim les seves recomanacions i complim tots plegats les mesures de distanciament social que encara són vigents. Quan aquests dies et trobes al carrer amb gent que fa molts dies que no veus, costa de seguir la distància de seguretat necessària. Tenim ganes tots plegats d'encaixar les mans i abaixant-los com ho feien abans d'aquesta situació. Dins del pla de la Paella també hi destaca la composició de dos grups de treball, amb presència de tècnics de l'Ajuntament i el Consell Comarcal i responsables polítics. El primer tractarà sobre la recuperació econòmica del municipi. Aquí incloiem totes les manifestacions culturals i festives de Cervera. Aquestes activitats no només ens diverteixen i ens aglutinin com a poble, també suposen un gran estímul econòmic per l'activitat en si o per tot el que es mou al seu costat. En aquest sentit, la celebració de la Calada representa el màxim exponent. És una setmana de distracció, però també representa una important font d'ingressos. Aquest any 2020 haurem de reinventar la Calada. Segur que en farem, però segur que no és que sigui molt diferent el de les darreres edicions, per totes les condicions sanitàries. Al costat d'aquestes activitats culturals i festives, també tractarem de com ajudar totes les empreses, a comerços i autònoms de Cervera que han vist reduïda la seva activitat i els seus ingressos per la pandèmia. El segon grup de treball tractarà de la recuperació social, de com podem ajudar a totes les persones del municipi. I segurament hi haurà idees que es poden extrapolar a tota la comarca. Les persones que han perdut la feina o com mínim han vist reduir els ingressos familiars de forma important, les persones vulnerables, les persones amb discapacitats, la gent gran, han de poder veure que des de les administracions es pensen en elles i els ajudem a passar aquest tango. I la primera administració és l'Ajuntament.
Aquests dies que hem pogut sortir més de casa i veure els camps del nostre municipi, encara que sigui des d'algun mirador dels que tenim a Sarrià, hem pogut veure l'esplendor de la primavera. Som la comarca dels quatre colors. Ara estem clarament en el verd. Aquesta esplendor de la natura i també dels nostres sembrats de cereals, pèsols i colza ens fan adonar que la vida continua, que ens en sortirem si anem tots en la mateixa direcció, tots units i ben junts, per superar aquesta difícil situació sanitària, econòmica i social. Les pluges d'aquest any, amb diverses tempestes, que entre altres han fet destrosses al mobiliari i edificis urbans, i ens han fet malbé o simplement han fet desaparèixer a sota l'aigua camins del municipi, també han portat un magnífic estat dels sembrats. Esperem una gran collita aquest estiu. Encara que tinguem destrosses en camins, marges, parets, i hi hagi bandelades que el sembrat s'ha ofegat amb les inundacions, però la majoria, amb aquesta abundant aigua, s'ha fet més fort i ufanós. De la mateixa manera, ens en sortirem com a societat cerdeïna, i també segarrenca i catalana. Deixarem pèl·lus al darrere, però a la llarga serem un poble més unit, més fort i alhora conscient de la nostra vulnerabilitat respecte a la natura, amb un millor respecte pel medi ambient. Com sempre, agrair a tothom que aporti el seu gran de sort en aquesta lluita, des del personal sanitari i assistencial fins al voluntariat, passant per tota la ciutadania. Agrair especialment al personal de la paella i als companys de la Junta de Govern, que han seguit treballant aquests dies per fer que l'impacte del Covid-19 sigui el mínim de negatiu a Sarrià i que tinguem una recuperació ràpida, ràpida, social, econòmica, cultural i festiva. Finalment, tornar a recordar la cosa més important. Encara que ja es pugui sortir a estirar les cames i a fer esport, respecteu les mesures sanitàries.